Els atletes dels X Games ja han arribat a Barcelona. La llegenda de l'esport extrem, Travis Pastrana, ha pogut veure les rampes i els salts de l'estadi olímpic. Ell és, sens dubte, el gran reclam en aquest tipus d'esdeveniments. Va ser el primer motorista en fer un doble mortal i actualment competeix en rallies. X Games és... Els X Games són l'esdeveniment d'esports d'acció més gran del món. El mira fins i tot la meva àvia, els meus pares i tots els meus amics. Jo sempre he sigut un noi amb dèficit d'atenció, sempre estic fora de casa, embolicat amb coses, però abans de formar-ne part, els X Games eren l'únic espectacle que em retenia a casa, ha assegut al sofà davant el televisor. I si hi ha una altra llegenda en el món dels X e Games, aquest és el patinador brasiler Bor Burnquist. Va començar a competir l'any 1995 i acumula ni més ni menys que 23 medalles. La seva especialitat és el Big Air, o salt de gran alçada. Com molts d'altres patinadors, no és la primera vegada que visita la ciutat. He estat a Barcelona un parell de vegades per diferents actes. M'agrada molt la ciutat i estic molt content de tornar-hi. I encara més si és per un gran acte com aquest. A l'estadi Lluís Company s'hi celebren les modalitats de moto freestyle i circuit de ral·lis. Una modalitat on, a més de Travis Pastrana, estarà el català Nani Roma i Carlos Sainz,